Hola, nenes i nens de l'Escola Ginesta. Amb aquest vídeo us vull explicar una forma molt senzilla d'aconseguir fer planter d'alls i patates amb els mateixos alls i les mateixes patates que tenim a casa. Mireu, aquesta és una cabeça d'alls com qualsevol que podem trobar en qualsevol botiga, verdoleria, supermercat. Fa uns dies, poc més d'una setmana, vaig posar dins d'uns gots de plàstic a la finestra dins de casa meva un parell de cabeces d'all. Aquestes cabeces d'all les vaig posar amb la part aquesta de l'arrel, que està totalment seca, submergida en una mica d'aigua. Fixeu-vos que en uns poquets dies aquesta cabeça d'alls s'està convertint. Mireu, estan sortint arrels. Els nens i les nenes de tercer segur que se n'en recorden. Vam estar fent un experiment i els alls tendres del nostre hort de l'Escola Ginesta els vam aconseguir a través d'una cabeça d'all. Si us hi fixeu, amb una sola cabeça d'all n'aconseguim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 alls nous. Molt bé. I una altra possibilitat. Els guardarem uns dies més a dins de casa i quan tots tinguin aquest brot verd, els posarem, els trasplantarem a l'hort. La segona possibilitat. Veieu que són patates normals i corrents. Aquestes patates fa cosa d'una setmana les vaig posar a dins de la cuina, al costat de la finestra, amb llum indirecta. Si us hi fixeu, s'estan tornant una mica verdes. Això els hi passa per l'acció del sol. Bueno, del sol directe no, però sí de la llum. Si us hi fixeu un detall, a les patates els hi està passant una cosa. No sé si es veu prou bé, però s'estan grillant. Els grills no deixen de ser uns projectes de planta, de patatera. Quan estiguin un pelet més grans, aquests grills, partiré les patates a trossos i també les posaré a dins de l'hort. Excavaré una mica per a que no estiguin molt a la superfície, perquè si les patates creixen molt a la superfície es posen verdes i després no estan bones de gust. Continuarem aquest experiment en uns dies. Una abraçada a tots i totes. Estem a casa, eh?